Atenció, que arriba Sant Jordi cavalcant una màquina solemne. Arriben els bombers. Però espereu-se perquè la princesa encara està despistada, deu ser una mica sorda. Potser l'hauríem de dir... No, ja no està despistada. Ja arriben els bombers. No hi ha volta de full. No hi ha volta de full. Els bombers estan concentradíssims. Tu tenen una sirena formidable, però la princesa encara continua regant les seves floretes. La princesa està despistada. No ho sap que el drac ha entrat a palau. El drac ha aconseguit entrar a palau. A la porta hi havia dos guardians, però amb un cop de cua patapam els ha etzibat en l'aire. I el drac està... Sabeu on està ara el drac? El drac ha entrat al palau. El drac està a punt d'arribar al balcó on hi ha la princesa. El drac és... Què és? Ja no us en recordeu, És el... Ara us aneu en recordat. És el... Formidable. El drac està pujant les escales de palau, clavant cops de cua a tothom que se li posa per davant, perquè ell vol aconseguir cruspir-se la princesa al balcó. Sí, al balcó se la vol cruspir. I la princesa, mireu la princesa, la veieu tots, la princesa? La princesa és... La princesa és... Què heu dit? Exacte, la princesa... Ja ho sabeu que les princeses... Bé, no us ho vull dir jo, però les princeses són princeses. I, òbviament, si són princeses no poden fer res més que fer la princesa. I com que fa la princesa, rega les flors i una mica el tonto. Ai, perdó, se m'ha escapat. Vull dir, fa la princesa. Aleshores, nois i noies, jo diria que el drac és a punt d'arribar al seu darrere, però ella no se n'ha adonat, Vosaltres l'heu vist, el drac? No, Jo tinc entès i he de creure que vol sortir per aquí darrere. Vosaltres creieu que passarà per aquí al balcó, el drac? Em sembla que haurem d'enderrocar el palau, fer-li una entrada més gran, perquè així el drac pugui sortir, cruspir-se la princesa i Sant Jordi pugui actuar. Ai, mira, la torno a veure ara mateix en aquest moment. Quines flors són això? Coneixeu aquestes flors, vosaltres? Són geranis, que són geranis? Em sembla que són geranis, La princesa continua, com si res no hagués passat. Ai, però jo de vosaltres l'avisaria que ha de venir el drac. I si l'avisem? Què us sembla? Ja és aquí, em sembla que ja el sento. Espereu-se, atenció, em sembla que surt el drac. Silenci, molt silenci. Oi, que ja veig paraigües i tot, el drac fa ploure. Atenció, que ja el veig, s'apropa per la finestra. Ai, que tremolo. Sento el seu crit, el sentiu el seu crit? És el! Sí, és el drac que arriba i treu el cap del balcó. A veure, drac, si treus el cap del balcó que caiguem. Va, vinga, costa. Teresa, auxili! El drac es vol menjar la princesa. Escolteu el drac, que ara parla, escolteu-lo. No, senyor bomber, un moment, senyor príncep, un moment, senyor príncep. Un moment que se'm descontroleu. Un moment, senyor príncep Sant Jordi, un moment. Atenció, el drac diu això, escolteu-lo bé. Princeseta, tu que n'ets tan boniqueta, seràs com un bon pastís, que em menjaré en aquest instant precís. No em sembla massa corrent que un drac es mengi a la gent, i menys a una princesa reial. Menja drac saberut, un animal gros i pelut. No em surtis amb rodolins, d'aquí a poc seràs panxa endins. No voldria ser mal educada, però no em plau gens ser menjada. No em faci riure, preciosa, només amb una queixalada ja seràs empassada. Però no, nois i noies, ara sí, quan el drac és a punt de menjar-se la princesa, ara sí, el Sant Jordi especial d'aquesta diada, amb el nostre Sant Jordi aquí present. Ok! Un fort aplaudiment! Això sí que és un Sant Jordi galàctic,
que arriba per salvar la princesa. Fort aquest aplaudiment! I el drac marxa corrent, espantat, fuig escales avall del palau. Adéu, drac, desapareix d'aquí el balcó, no et volem veure més. Fora d'aquí! Fuig d'aquí, que no em sents o què? Vols que et clavi l'espasa, drac? Fora d'aquí! Senyors i senyores, ja tenim aquí el Sant Jordi majestuós amb la seva capa extraordinària que li clava com d'espasa. Atenció! I el drac fuig corrent i baixant l'escala es trenca coll i barres. I la princesa... Atenció! Ara és el moment romàntic de la tarda. Una musiqueta ben romàntica per la nostra princesa i Sant Jordi. Un fort aplaudiment. Eccoli qua, molto bene, fantastico questo. Perfecte. A veure si aquest cavaller és capaç de pujar la princesa en aquesta màquina reial formidable, aquest cavall de bé. Princesa, si és tan amable, per què no saluda el públic, princeseta? Així m'agrada. El Sant Jordi està enfeinat perquè no se li espatlli la màquina. Això està bé. Atenció! Atenció, la fera s'ha trencat coll i barres baixant l'escala del palau. La princesa saluda a tothom. Formidable! Extraordinari! Princesa! Nois i noies, ara ja no és el drac. Ara és la... Ara és la... Sí! Feu-li una foto, ara és el moment, Ara és el moment, Això us ho dic, és el moment ideal. Sant Jordi amb la princesa i un cop cavalcant amb aquest cavall metàl·lic extraordinari. Sant Jordi se l'emporta. Marxen avall, enrere. Oh, quina suspensió que té aquest cavall. Extraordinària, formidable. I ara és el moment també de fer lluir aquelles banderes que us han donat per acomiadar a la princesa i el cavaller Sant Jordi. Visca banderes amunt! També podem saltironar una mica amb aquesta música formidable. Ha plogut una mica però hem pogut aguantar tota l'estona. Gràcies, molt bé, sí. I és així com, nois i noies, senyores i senyors, que la nostra llegenda s'acaba aplaudint el vencedor. Mentre el poble els aclama, ells se'n van a collir flors. Doncs segons conta la història, allà on el drac morí, un roser de flors vermelles per Sant Jordi sol florir. La visca el rodolí. Adéu-siau, nois i noies, ja no és el drac, és la... I és aquesta aigua que ens acompanya, és aquesta aigua meravellosa.